La Llei del Tiempo el que és molt personal, molt creativa, descobrir una persona com el protagonista i entrar a sac amb l'adolescència dels barris perifèrics i una mica deixats dels marismes de Càdiz. I això va ser un gran treball per part d'Iñaki. I aconseguir que es facin el primer petó, el primer cigarret, la primera mirada interessant. Molt bo, molt cine. I va ser molt impactant perquè jo amb aquesta tenia molta inseguretat i en canvi va ser una pel·lícula molt rodona. 12 anys després, l'Isaac i la Cuesta va fer Entre dos aguas. Llavors, clar, jo vaig entrar en coproducció amb ell i, per tant, va ser com un seguir 12 anys després els mateixos personatges. Llavors va ser molt interessant. La meva passió pel cinema va començar al Cineclub Vergés, es deia, del carrer Rosselló, que fèiem cada divendres una pel·lícula. I clar, em vaig trobar de repente amb Evangeli segons Sant Mateu del Pasolini, em vaig trobar amb Julieta Ospitos de Fellini, amb l'Abu de Sufro de Godard, amb el Micro Jangso, no sé, totes aquestes pel·lícules, i clar, vaig quedar molt impactat. Allò va ser molt estabornit. I vaig començar a treballar al món del cinema poquet a poquet. Fotos, càmera... Vaig arribar a la producció després d'haver fet moltes coses i donar-me en compte que m'interessava molt el contacte humà, què és el que es feia al carrer, ajudar a poder fer pel·lícules. Vaig anar més cap a la part organitzativa, moviment, que a la part de filmació pura i dura. La tasca més important del productor, sobretot, és definir el projecte, entendre'l, captar-lo, decidir, organitzar, ajudar que es faci, donar un impuls fort i després llançar-lo al carrer i promocionar-lo. Llavors, anar tenint festivals, sempre buscar pel·lícules més d'alternativa, però sobretot amb qualitat i proposta cinematogràfica. Vaig començar com a distribuïdor quan em vaig trobar que pel·lícules que a mi m'interessaven molt no aconseguia financiar-les amb els sistemes d'aquí. O sigui, la distribució, el maco que té és que portes una línia de pel·lícules bones i les pots acompanyar. Això és maco. O sigui, són pel·lícules que no haguessin vingut si no les hagués agafat jo. Però, bueno, jo, orgullós d'haver fet això, content, i segueixo amb aquesta idea.